Milers de valencians s'han acostat una volta més fins a la plaça de la Mare de Déu per donar suport a les víctimes i als familiars dels 43 persones mortes fa ara ja 7 anys. Després de 81 convocatòria, milers de valencians tornaven a la plaça de la Mare de Déu per reclamar justícia. Volien respostes. I esta era la crònica del que hem viscut esta vesprada. La commemoració de l'aniversari de l'accident del qual es complís 7 anys justos es produeix enmig del reconeixement de la major part de la societat valenciana a un fet silenciat durant anys pel govern valencià pel que fa a l'assumpció de responsabilitats. La valoració que fem de l'acte és, dentro de... de lo lamentable de que tengamos que estar aquí, es muy positiva por el apoyo tan masivo de tanta gente. A partir del programa Salvados, la verdad es que hemos sentido el apoyo masivo de mucha parte de la sociedad valenciana y es una cosa que nos reconforta mucho. Es un toque de atención hacia este gobierno de decir, no vamos a consentir que esto siga así, habéis estado 7 años ignorando a la Asociación de Víctimas, pero a partir de ahora no están solos y entre todos vamos a hacer posible que se asuman esas responsabilidades y no vamos a permitir que se siga manteniendo que el accidente era inevitable. El gobierno valenciano hoy mismo se vuelve a escudar en informes oficiales que avalan que la causa del accidente fue la velocidad. Pero ninguno de esos informes ha explicado por qué no se habían instalado las medidas de seguridad que podían controlar la velocidad y prevenir el fallo humano. En ninguno de esos informes se explica tampoco por qué se desprendieron los cristales provocando que los viajeros fueran despedazados. Tampoco se contempló en ninguna de las investigaciones oficiales los libros de averías desaparecidos, los descarrilamientos previos, el informe de obsolescencia. Hoy se publicaban en dos medios de comunicación, en El Mundo y en El Levante, en primero la posible rotura de la pieza antes del que fue lo que realmente causó el accidente y por otra parte cómo los directivos de FGV accedieron a las unidades siniestradas sin custodia judicial. Quizá ahora entendemos dónde están los libros de averías. Molts han oblidat que la ignomínia va passar fa 7 anys, que el dolor ve des d'aleshores i no de veure l'impresentable de Cotino burlant-se de cadascun de nosaltres. Molts han oblidat que els morts fa 7 anys que estan soterrats i que els seus familiars s'han negat a acceptar el final que des de la Generalitat se'ls vol donar. 7 anys són molt de temps, sobretot quan són 7 anys d'exigir justícia i de comprovar com els que haurien de complir amb aquesta justícia el que fan és convertir-se un dia sí i l'altre també en uns autèntics delinqüents. I lo de delinqüent no m'ho invento, tots ho sabem. Com és possible? Com ha pogut passar? La gent es pregunta i ningú vol parlar. Prou de comèdies, volem la veritat. Sabem que el govern té les mans tacades de sang. No es pot negociar amb el dolor o prendre les víctimes de l'accident. Sense pietat, sense compassió, aquesta és la gota que fa de salvar. Silenci, segons els familiars, secundat per la major part dels mitjans de comunicació valencians i per la seva televisió autonòmica. El silenci mediàtic i polític és vergonyós per a tota la societat valenciana i també la resta de l'Estat, exceptuant alguns mitjans concrets que han seguit el peu del canó durant aquests 7 anys. La resta hem estat d'esquenes, però afortunadament, 7 anys després, els mitjans de comunicació han fet pinya i tots estem ací amb les víctimes del metro, amb els seus familiars, per a reclamar justícia. Després d'anys de silenci, a mesura que van coneguent-se més detalls, la reacció ciutadana, política i fins i tot judicial ha fet tornar a la primera plana d'actualitat l'accident de metro.
tan prop que estem d'ací a la plaça de la Mare de Déu de la Generalitat, tan prop per a sentir, diguem, l'olor a putrefacte, a podrit que fa ixa Generalitat, el govern valencià, que no s'ha preocupat, no ha tingut ni la més mínima sensibilitat d'escoltar a les víctimes. Aquesta associació és un exemple de moviment ciutadà, en perseverància, en respecte, en una manera molt correcta de fer les coses i amb moltíssima dignitat. També de cridar a la responsabilitat dels mitjans de comunicació. Jo ja sé que vosaltres la teniu i ojalà també en l'altra tele pues, haver tingut aquestes possibilitats i aquesta sensibilitat. Bien, son 7 años continuados exigiendo responsabilidades, exigiendo conocer qué es lo que pasó en aquel accidente y exigiendo que al final el Consejo abra una nueva comisión de investigación. Es vergonzoso que a estas alturas no se haya abierto una comisión de investigación y es más vergonzoso todavía las declaraciones que hoy Fabra ha hecho. Decir que lo mejor que se hizo fue abrir rápidamente aquel fraude de comisión. Nosotros en estos momentos esperamos que se pueda volver a abrir esta comisión de investigación y por eso Esquerra Unida ha acudido al Constitucional. La lluita dels familiars promet seguir endavant. De moment, la Fiscalia de València ja ha obert una investigació per saber si va haver fals testimoni. La última paraula de l'accident de metro més greu de la història d'Espanya encara no està escrita. Este acto conmemorativo del séptimo aniversario del accidente, estamos aquí una vez más para seguir denunciando que el accidente se podía haber evitado, simplemente programando una baliza como esta, una baliza que ya existía, simplemente bastaba con tomar la decisión para programarla para que frenara la velocidad si excedía los 50 kilómetros por hora, que era la velocidad recomendada. Queremos denunciar una vez más que los responsables de esa decisión de no proteger la curva son los responsables de las 43 muertes y los 47 heridos. Otra vez más, me repito diciendo, es que no os podéis imaginar lo que supone para nosotros ver la plaza tan llena, sentir que no estamos solos. Muchas gracias, de verdad. Gracias a todos. Gracias a todos por estar aquí. Impresionante. Empezamos los 5 minutos de silencio. Jo crec que avui ha sigut un dia molt important perquè ha sigut el 7è aniversari després que haurà aparegut el programa Salvados i el documental Seus Responsables i veure que la gent ha respost, que la plaça estava plena, és un colp, un puny en la taula de que aquesta societat ha dit prou i de que volen justícia ja mateix. No? I a més un exemple de dignitat el que ha sigut el treball de l'Associació de Víctimes del Metro de València. No vull dir res més. Fa 3 anys farem 0 responsables i realment ara tornes a dir el text i jo, per exemple, canvie en lloc de 4 anys, 7 anys. Espere, dins de 3 anys, no tindré que dir 10 anys i que tot continuï igual. És una de les vegades en què més sentit té la meva professió, fer aquesta obra, 0 responsables. La gent de teatre, igual que els ciutadans, cadascú té una responsabilitat. La primera responsabilitat és mirar cap al dolor dels altres. I nosaltres el que passa és que, com que ens dediquem a això, doncs fem que la mirada del dolor puja dalt d'un escenari, i pujar dalt d'un escenari vol dir paraules. I moltes gràcies per posar el micro on cal, de debò. Pues estos 7 años, yo creo que es, como hemos dicho en el acto, una lucha que en principio ninguno de nosotros quería llevar a cabo. Nos hubiéramos ido muy contentos a casa si hubiéramos recibido un gesto por parte del gobierno valenciano
en el que se reconociera de alguna forma la responsabilidad en el accidente, pero desgraciadamente no fue así y nos vimos obligados a salir a la calle. Al principio fue muy doloroso descubrir que realmente en esta lucha estábamos bastante solos, que como sociedad no conseguíamos despertar ni siquiera con 43 muertos, pero bueno, la verdad es que vamos a concentrarnos en estos últimos meses en el que el apoyo de la ciudadanía, de los periodistas, de los medios de comunicación y de toda la sociedad en general ha cambiado, la sensibilidad por fin ha llegado, como sociedad la valenciana está dando el callo todos los días 3 en la Plaza de la Virgen y eso nos hace sentir por una parte mucho más fuerza para seguir adelante y por otra parte sentir que realmente estamos muy cerca del final y que podremos irnos a casa con la satisfacción de haberlo logrado. 47 en robos, 43 mentiras, me quedan pocas fuerzas para seguir con vida. Toda una vida estaría. Actuacions musicals, performants i parlaments han fet del 7è aniversari un acte reivindicatiu alhora que emocionant. Esto ha sido todo por hoy. Gracias por vuestra paciencia. Por nuestra parte, agradeceros que hayáis venido y convocaros para el próximo mes. Aunque sea agosto, nosotros no cogemos vacaciones. Aquí estaremos.